I avui a l'entrevista del Primera Columna també volem parlar amb Norma Pujol, que és la directora de l'IDC, de l'Institut per al Desenvolupament de les Comarques de l'Ebre. Molt bon dia. Hola, molt bon dia. Gràcies per acompanyar-nos, gràcies per vindre. No, gràcies a vosaltres per convidar-me. Sempre és un plaer ser als estudis de Canal 21. Fa uns dies a Miravet es va celebrar l'acte per commemorar els 30 anys de creació de l'IDC. Com anà este acte i quin és el seu significat? Bé, la veritat és que personalment i tot l'equip personal de l'IDC molt satisfets i molt contents de com va anar aquesta commemoració, perquè és un acte que vam preparar amb moltíssima il·lusió i portava darrere moltes setmanes de feina. I la veritat és que el fet de celebrar-ho en un lloc emblemàtic com és el Castell de Miravet, on hi conflueixen temes i aspectes màgics com és el patrimoni, la història, la cultura i el riu, doncs la veritat és que un entorn incomparable per celebrar-ho. I el més important de tot, per qualsevol celebració, no és una celebració sinó que es fa en comunitat, i la veritat és que vam tindre molta assistència de persones que han tingut alguna cosa a veure en l'IDC al llarg d'aquests 30 anys de vida que té ja l'Institut, i per tant vam poder comptar amb representants institucionals del territori, així com exdirectors i directores de l'IDC, agents socioeconòmics, universitats, etc. Per tant, contentíssims d'aquesta celebració. L'IDC que ha tingut una tasca molt important en aquests 30 anys d'història, pensem que va aparèixer en un moment en què no hi havia encara delegacions de la Generalitat a les Terres de l'Ebre, només n'hi havia una, que era la de Cultura, però la resta de delegacions encara no estaven implantades, no hi havia hagut aquest desplegament de les delegacions, i l'IDC va fer una mica d'embrió del que després serien les delegacions. Sí, de fet, en un territori perifèric com el nostre, que permanentment està en construcció, sempre ens hem hagut de dotar com a territori de singularitats administratives per tal d'obrir camí, per tal de forjar-nos a nosaltres mateixos com a territori, com a societat, i per tant ja la represa democràtica vam tindre el CITE, el Consorci Intercomarcal de les Terres de l'Ebre, i posteriorment, a l'any 93, és quan es crea la llei de l'IDC. I com molt bé deies, Gustau, doncs la delegació, per posar-ho en context, és de l'any 2001. Per tant, històricament ja tenia esta funció de nucli de la vegueria de les Terres de l'Ebre en el sentit més ampli de desenvolupament de les quatre comarques i, per tant, doncs en una importància, jo crec que és rellevant a les Terres de l'Ebre. Va fer tasques tan importants com iniciar el pla territorial de les Terres de l'Ebre. Però avui en dia l'IDC continua tenint sentit un cop ja s'han desplegat totes les delegacions. Quin és el sentit actual de l'IDC? Bé, jo penso que l'IDC és el gran instrument d'aglutinador de consensos i que ha de continuar fent aquesta funció de nucli de la vegueria de les Terres de l'Ebre, i també ha de ser el gran catalitzador de projectes en el sentit ampli del que implica el desenvolupament de les quatre comarques de les Terres de l'Ebre, en tots els àmbits en què l'IDC té competències. I dissabte, a l'acte de celebració, vaig poder desenvolupar una mica quins són els àmbits i les potes d'actuació que té l'IDC, perquè passen per diferents aspectes, des de la vessant més socioeconòmica, ambiental, turística, cultural i educativa, darrerament també en temes d'innovació on hi col·labore, i per tant l'IDC jo penso que sí, que té sentit que hi sigo, perquè té una funció, com deia, d'aglutinació de consensos i que ha de continuar fent aquesta tasca, de fet, si es pot, encara de manera més, en un lideratge més clar. A l'acte de Miravet va assistir el conseller Torrent, el conseller d'Empresa, que va destacar el pes de les Terres de l'Ebre en aquest procés de reindustrialització de tot el país a través del Pacte Nacional per la Indústria i amb el finançament de fins a 6 projectes actualment que tiraran endavant a Terres de l'Ebre amb aquestes línies d'ajuts. Sí, jo penso que el Pacte Nacional per la Indústria al nostre país és un pacte importantíssim. Personalment tinc molta sensibilitat en tot el tema industrial, lògicament per la meva procedència, Flix, un poble de tradició industrial, i penso que estem en un moment capdalt al nostre territori en què ja estem veient inversions industrials importants, ho hem vist al polígon Catalunya Sud, i que tenim un repte molt important on hi juga un paper imprescindible els fons de transició nuclear en esta
en aquesta funció també de reindustrialitzar, de diversificar l'economia i sobretot de generació de nous llocs de treball, i penso que l'IDC també ha de contribuir a fer possible aquesta reindustrialització del nostre territori en el sentit més ampli, tant si parlem d'empreses en molts llocs de treball com si parlem de generar ocupació a empreses més petites o entitats que puguin captar talent i donar llocs de treball de qualitat al territori per tal de retenir aquest talent. Quin ha de ser el paper de l'IDC en la gestió o en l'arribada dels diners del Fons de Transició Nuclear, en l'arribada d'aquests diners, en l'impuls a aquests projectes que s'han de finançar amb aquests diners? Jo penso que l'IDC pot jugar un paper important, coordinat lògicament en empresa, treball, l'òrgan de governança i totes les institucions que tenen alguna cosa a veure en els fons de transició o alguna cosa a dir en els fons de transició, i lògicament en quant a la col·laboració público-privada que té aquest sentit, no, de poder fer projectes més grans i projectes coliderats, projectes compartits, i per tant haurem de veure quin encaix té, però jo crec que indubtablement, sobretot d'acompanyament, l'IDC haurà de fer esta funció. Aquesta funció d'acompanyament, no? Uh-huh. amb les empreses, no? amb el sector privat. L'altre dia a Miravet també destacava aquesta voluntat d'assolir consensos que sempre ha tingut l'IDC. Recordem l'òrgan del Consell Rector, no? Que en teoria ja ha representat tots els partits de l'arc parlamentari. Uh-huh. El que necessita el territori en aquests moments són aquests consensos, no? Que en algun moment no els hem tingut i així ens ha anat, no? Sí, de fet, Gustau, tu que has tingut ocasió d'entrevistar-me en diverses ocasions, m'has digut sentir dir alguna vegada que la política és diàleg, són acords i són crear consensos, i per tant jo penso que és imprescindible aquesta creació de consensos, i penso que des de la direcció de l'IDC i a través del Consell Rector, a través del Consell Socioeconòmic de les Terres de l'Ebre, etcètera, hem d'ajudar i contribuir a bastir aquests consensos a partir de projectes territorials, de transformació, de construcció, i per tant aquí haurem de cedir, haurem de donar i haurem d'estirar la corda quan sigui necessari, però és imprescindible poder treballar i poder caminar per bastir els màxims consensos en quant a aspectes que impacten directament al nostre territori, tant a nivell social com a nivell econòmic. Uh-huh. El turisme és molt important també per a l'economia. L'IDC va ser molt important en la creació de la marca turística Terres de l'Ebre. Uh-huh. I l'impuls en esta marca. Quin ha de ser el rol que ha de jugar l'IDC en matèria de promoció turística, tenint en compte que hi ha el patronat de turisme de la Diputació i que també tant ajuntaments com consells comarcals també fan la seva promoció turística? Sí, la Reserva de la Biosfera, que té, diguem, una pota dins del Copate. Uh-huh. Però bueno, com te comentava abans, una de les accions o dels àmbits en què actuem l'IDC és en l'àmbit turístic. Aquí pren molta importància tot el que és la gestió i el manteniment del tram navegable del riu Ebre, que construeix al seu voltant un turisme sostenible de proximitat i de qualitat a través de baixades pel riu, en pirau, en embarcacions, etc., però que al seu voltant també contribueix en un turisme gastronòmic, familiar, també de proximitat i de qualitat, i que lliga estretament en la marca turística Terres de l'Ebre, en la Reserva de la Biosfera de les Terres de l'Ebre, perquè al final tots caminem cap al mateix objectiu. I per tant, jo penso que l'IDC ja ha de continuar sent, estirant, impulsant, col·laborant, si convé també a nivell de contribuir a nivell econòmic en algun projecte que tingui impacte a nivell turístic i que lògicament estigui englobat i en consonància en tot el que és la filosofia de la Reserva de la Biosfera de les Terres de l'Ebre, aquesta reserva i la marca turística, no, que van molt lligades, que ens està permetent passar a ser les Terres de l'Ebre, passar a ser del traster de Catalunya, sent lo rebost, no? És una expressió que m'agrada perquè jo crec que simbolitza molt bé o explica molt bé què és el que vol ser esta marca turística. Uh-huh. Parlaves també de cultura, d'innovació.
destacar els Premis IDC, que també vau aprofitar l'acte per a fer l'entrega dels Premis, aquesta recerca del talent més jove, no? D'aquesta manera que tenen els joves de reflexionar també sobre el territori i que obre moltes possibilitats de cara al futur. Sí, enguany arribàvem a la 12a edició d'aquests Premis IDC, que tenen com a objectiu la projecció de les Terres de l'Ebre, i aquí vull destacar, en primer lloc, dos coses. La primera és que hi ha hagut un total de 20 treballs de recerca presentats en aquesta 12a edició, i que han tingut presència d'instituts de les quatre comarques de les Terres de l'Ebre, que considerem que és un tema molt important, l'equilibri territorial, i que aquests premis interpel·len a joves de totes les comarques. I després voldria destacar també la qualitat dels treballs que han vist en aquesta edició i de caires molt diversos. Han vist treballs culturals, històrics, de memòria històrica, treballs més científics, tecnològics, d'arquitectura, és a dir, d'un ventall molt ampli de temes que impacten en la projecció del nostre territori. Dissabte passat vam poder donar els quatre lliuraments dels quatre primers premis, que, com bé dia, jo crec que traslladen molt bé aquesta varietat de temes, perquè va haver un tema sobre el trabucador, un altre sobre els microplàstics, un altre de la nostra parla dialectal i un altre del modernisme i l'arquitectura modernista a les Terres de l'Ebre. I, com deia, treballs de molta qualitat. I a mi el que me satisfà molt, sobretot com a ebrenca, és que joves del nostre territori vulguin investigar, vulguin recercar sobre temes de les Terres de l'Ebre, perquè penso que això vol dir que els interessa les Terres de l'Ebre, el seu passat, el seu present i també el seu futur. I de fet, que vam poder conversar amb ells ja en aquest acte dels 30 anys, els preguntàvem si s'imaginaven un futur a les Terres de l'Ebre, i tots ells, més tard o més aviat, s'imaginen vivint a les Terres de l'Ebre i creant el seu projecte de vida aquí, i penso que és el que hem d'aconseguir, no? Com a ebrencs, hem d'aconseguir posar les bases per tal de retenir el talent al nostre territori i que hi hagin les oportunitats perquè això pugui ser així. Norma Pujol, directora de l'IDC, moltes gràcies per venir avui a la primera columna, Canal 21, fins la propera, que vagi molt bé. Molt bé, moltíssimes gràcies, molt bon dia. A tots vosaltres també moltes gràcies per la seva atenció. Nosaltres ho deixem aquí, però tornem el dilluns, com sempre, en directe aquí al Primera Columna. Molt bon dia, molta sort i salut.